Bon dia, Jaume. Bon dia, cap de prepuci. Estàs preparat per avui? Quina era la prova d'avui? Vestir com un ésser humà, normal. Ets tan ofensiu, Rafel, que a vegades em donen ganes de fotre't d'hòsties amb una barra de pa congelada. Veus com ets un neandertal, Jaume? O sigui, avui en dia hi ha armes de destrucció massiva i tu em vols pagar amb una barra de pa? O sigui, m'expliques? Pregunto. Espero que descobreixis el foc d'aquí poc i cremis tota la roba de vagabund que tens. Clar que sí. Abraça fanals. Jo no abraço fanals, Jaume. Em dius ja què putes merdes vols que em posi? Sí, segueix-me. Hem d'agafar l'ascensor. Sí, home, no penso agafar l'ascensor, jo, Si pujo caminant. Tu mateix. T'espero dalt. Mare meva, com es nota que m'hi ha fet la pujada a peu a Montserrat. Merda seca. Sí que triga. Hola. Què t'ha passat? Has trigat com 20 minuts? És que m'he perdut. He hagut de pujar i baixar uns 15 cops, però ja està, estic aquí. Estic bé, que estic fet. Tot un excursionista, jo. Ja ho veig, ja. Què és això? És el meu vestidor. Sembla un Zara. Sí, no, és així com petitó. És que per fer-lo més gran havíem de comprar a la casa dels costats, però hi viuen uns viejos. I no la volien vendre. A veure si es moren ja. A mi em diuen que en comptes d'un cor i tens una patata i m'ho crec. Ai, calla, moralista que ets. Et deixo aquí el que t'has de posar. Entesos? Jaume, per favor, espera que surti, que no estàs amb els teus amics del cau. Bueno, Rafael. Avisa'm quan estiguis, Jaume. Et queda molt. No. Espavila, que portes mitja hora ja, Collons, és que em costa posar-me aquestes coses, Rafael. Que bàsic que és, per favor. Ja pots passar, en somacortines. Mare meva del senyor. Què passa? Sembles una altra persona? Bueno, sembles una persona. Sembla que vagi a un casament o a un enterro. Així estàs guapíssim, Jaume. De fet, sembla que m'acabi de casar o que m'acabi de morir. Haig d'estar gaire amb això posat? Tot el dia, evidentment. Doncs espero morir-me. Que vol la mare que em va parir, hòstia puta. Es pot saber què fas, Jaume? Collons, intenta seure, Rafael, però és que no puc! No puc! Per què no pots? Collons, que són molt estrets aquests pantalons, Rafael. Són molt estrets. No és que siguin estrets, Jaume. És que estar acostumat a portar uns pantalons més amples que la diagonal i quan te'n poses d'uns de normals, doncs et sents raro. No, Rafael. No és que em senti raro. És que em sento els testicles. Com que et sents els testicles? Què vols dir? Doncs que jo no me'ls noto mai, Rafael. Pensa que vaig amb uns pantalons superamples i allò va que penja i es belluga com un pèndol. Ai, per favor, Jaume, que escarós que ets de veritat, Quina imatge més desagradable. Ostres, igualment això és impossible perquè amb els calçotets te'ls has de notar. Calçotets? No pas. Fot gairebé un any ja que no me'n poso, collons, que em molestaven massa. M'estàs dient que ara no portes calçotets? T'estic dient això, sí. Treu-te els pantalons ara mateix. Collons, doncs que jo pensava que ja ho sabia. Que te'ls treguis! Entesos, collons, me'ls trec. Apa! Però aquí no, estalopitecos de merda! D'acord, ja me'n vaig, collona. Quina sensibilitat per una titola. Això és un desastre, Això és un desastre. Aquesta vida tan estressant, jo me la mereixo, pregunto, no sé, que algú m'expliqui. Vaig a demanar-li a en Jeffrey que em posi una copeta H. Vignon. Mireu, d'aquesta prova s'ha salvat perquè passo de que es posi la meva roba sense calçotets. Això sí, la següent prova, que és prohibit corregir-me, vamos, li penso donar una de patades al diccionari que li agafarà una embòlia al Jaume. Ella la merda dels pronoms. I dir-li-ho i si hi ha li... Subscriviu-vos-ho i li... Su...